Que està la broma? Adopten somrís del modo que pugui, com si li fessin un retrat. Així que entre les visites ha de parlar en castellà. Oh, ja patirem! Que patirem. I de valent que patirem. Jo, quan hi parlo un parell d'hores, se m'asseca la gargamella com si hagués menjat pa de pessic. Però és la moda i hem de parlar-hi. Ai, no sé si podré, Ballam, provi-ho. Parli a poc i sortim-se'n com pugui. Provi-ho, mamà. Bueno, què? Digui Cecília. Cecília. Cecília no, mare. Cecília, amb dues Cs. Cecília! Ai, deixem-ho estar. Digui chorizo. Tampoc m'agrada. Mengi, però digui chorizo. Chorizo. Ah, Deixeu-vos estar. Això no és parlar, això és fer ganyotes. Sembla que t'hagin posat cotilla a la llengua. Oh, quin patiment. És que en dirà una com la que va dir l'altre dia i ens farà quedar malament. Què vaig dir? Veiam. Va dir que li obrissin la jeta del lavabo. I com se diu? home, es diu... Bé, ara no me'n recordo, però segur que es diu d'un altre modo. Ho consultaré al diccionari. No, si no ens en sortirem. Ni jo. Deixeu-me estar a les meves anxes. Que tampoc en castellà es diu la Sanxa. Mamà, per Déu, es té que fer càrrec que em compromet la situació. Que sia com sia, jo sóc un conde. El teu fill és corta d'arribar a dir. No, senyora, en sóc libre de gasto. Esclar que he hagut de pagar uns quants mil duros. Però el cas és que en sóc libre de gasto. Li he de tornar a recordar que d'aquest moment en endavant vostè és la mare de tot un conde. I jo us he de recordar que d'aquest moment enrere tu eres un fabricant de cafès i serrafolloses. Cullera. Ai, deixem-ho estar i vagi a vestir-se. A guarnir-me, deus voler dir. Posi's el vestit més elegant, el de lluentor. Ja fregots i totes les anells. Ai, Dios te la devuelva, De fet, totes les anells. Però que no veieu que semblaré la mare de Déu dels desemparats. Ja que les té, les ha de lluir. Ja estic veient el que em passarà. Que me'n caurà alguna dintre de la tassa. La pescarem. Està molt bé. En guarniré. Parlaré castellà. I que sigui el que Déu vulgui. Si m'apedreguen, que m'apedreguin. El conde hi faci més que nosaltres.